Benvinguts a Rock and Classics, el programa que repassa els grans èxits de la història del rock amb monogràfics dedicats als artistes més importants de la música moderna. Preneu seient. Amb tots vosaltres, Esteve Llop. Hola, què tal? Com anem? Salutacions cordials d'Esteve Llop. Gràcies per escollir-nos un dia més per a destinar una hora de les vostres vides a escoltar un programa de ràdio. I un programa que revisa, com sempre, els grans clàssics de la música rock de tots els temps. El rock, font inesgotable de recursos, que sempre ens porta sorpreses i també, com sempre diem, millora com el vi amb el pas dels anys. El bon vi, això sí. El vi de segona, doncs potser ja no tant, i el vi dolent, doncs directament ja és millor no tornar-lo a prendre. Així doncs, esperem que disfruteu al nostre costat avui per a revisar la discografia d'una banda britànica que ha donat molt que parlar i que encara està ben viva. Parlem dels Muse. Una banda increïble. Aquesta banda de rock britànica es va formar l'any 1994 a Teignmouth, a Devon. Des de la seva formació, els seus integrants són Matt Bellamy, veu, guitarra, piano i teclats, Christopher Wolsenholme, baix i cors, i Dominic Howard, bateria. Van començar, com us dèiem, l'any 94, però no va ser fins al 1999 que van aconseguir enregistrar el seu primer llarga durada. Entremig van publicar diversos EPs que els van començar a fer sonar, sobretot a la Gran Bretanya. Però no va ser, com us dèiem, fins al 1999 que sortia el seu treball de debut. Escollim d'aquest primer disc, per començar el programa d'avui dedicat a Muse, dos talls. Un disc molt interessant del qual en traurem dos singles que avui voldrem destacar. El disc es deia Showbiz. Un disc que sona molt fresc, amb una producció impecable i amb bones idees, amb aquest piano vigorós que els faria famosos. El tema es diu, per començar, Sunburn. Thank you.
Déu-n'hi-do de la potència dels Muse des dels seus inicis amb aquesta veu inconfusible de Matt Bellamy. Amb les seves guitarres vigoroses i també aquestes cadències que ens poden recordar en certa manera la música clàssica. Així doncs, una mescla molt interessant la que ja sonava en el treball de debut de Muse, que com us dèiem es deia Showbiz i que va sortir a la llum l'any 1999. Aquest un altre detall que volem destacar d'aquesta llarga durada que es diu Muscle Museum. Avui dediquem tot el nostre programa d'avui a Muse. Tots els temps. Rock and Classics. Avui revisant la discografia dels britànics Muse, una banda que amb una desena d'àlbums ha venut més de 30 milions de còpies als seus discos arreu del món i que va començar a ser taloner de bandes com els Red Hot Chili Peppers o els Foo Fighters després de la publicació del seu primer disc. I l'any 2001 sortia un segon llarg durada
absolutament espectacular. És aquest que ja sona i que es diu Origin of Symmetry. I començava amb aquest tema fantàstic, que comença com bastant tranquil, però que es va animant, i de quina manera. El tema es diu New Burn. Link it to the world, link it to yourself, stretch it like a busk wheeze. The love for what you hide, the bitterness inside, is growing like the newborn. When you see it,
Rock and Clàssics, amb Esteve Llop. Rock and Clàssics arriba als 15 anys d'emissions. Per a celebrar-ho, properament anunciarem diverses festes de celebració, però abans et volem demanar un favor. Confeccionar la llista dels 15 millors temes de la història del rock. Al grup de Facebook Rock and Classics Esteve Llop trobaràs el formulari de Google per a fer les teves propostes o bé visita bit.ly/rockclassics15anys bit.ly/rockclassics15anys. Entre tots els participants sortejarem un lot de productes de Barcelona Premium, concessionari oficial BMW. Rock and Classics, 15 anys de rock. I avui amb els Muse, amb aquesta banda britànica excepcional que va donar molt que parlar a finals dels 90 i principis dels 2000 i que encara avui dia podem disfrutar amb temes com aquest, Bliss, Muse.
Rock and Classics, els números 1 del rock de tots els temps. Arribant a pràcticament a límits de la distorsió sonora amb aquest tema que es deia Hyper Music, un dels més potents de la seva discografia. Encara tenim un tema més que volem destacar del seu segon llarga durada, Origin of Symmetry, com us deia, publicat l'any 2001. Aquest du per títol Feeling Good. És la música dels britànics Muse, que avui revisem el Rock and Classics. Birds flying high. Sun in the sky, you know how I feel. Rain drifting on by, you know how I feel. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life for me, and I'm feeling good. In the sea, you know how I feel. River running free, you know how I feel. Blossom in the trees, you know how I feel. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life for me, and I'm feeling good. Turn, and it's
dels números 1 del rock de tots els temps. Rock and Classics. Al setembre de l'any 2003 sortia el tercer llarga durada de Muse. Es deia Absolution. Aquest és un dels seus temes, Apocalypse Please. Un disc que va ser produït per Rick Costey, Paul Reef i John Cornfield, i on Muse va seguir fent aquestes mescles de temes que ens podien recordar la música clàssica, però també amb aquest estil del heavy pesat o de la música, fins i tot en alguns moments podríem dir industrial, amb aquestes guitarres elèctriques al volum i la veu de Matt Bellamy brillant com mai. I aquest és un altre single que volem destacar d'aquest Absolution, tercer treball de Muse. Time is running out. Friction, you will be the death of me.
Avui disfrutant de la música dels britànics Muse aquí al Rock and Classics. I ara, abans de continuar amb el repàs a la seva discografia, almenys amb alguns dels seus discos, perquè avui no tenim temps per tots, en un altre programa continuarem, us recordem que tenim un sorteig en marxa pels oients del Rock and Classics. Podeu participar-hi d'una forma molt senzilla, que és enviant un correu electrònic a rockclassics2010@gmail.com, rockclassics2010@gmail.com, o bé enviant-nos un WhatsApp, un missatge al 689 10 74 83, 689 10 74 83. I què regalem? Doncs sortejarem més endavant, quan tinguem tots els participants al nostre email o WhatsApp, articles de merchandising del concessionari Barcelona Premium, concessionari BMW, Mini i Motorrad. Així doncs, ja ho sabeu, rockclassics2010@gmail.com o bé 689 10 74 83 mitjançant el WhatsApp. Seguim fent aquest repàs de la discografia dels Muse amb un altre tall d'aquest tercer i fantàstic llarga durada que es deia Absolution. Per mi, un dels millors temes de la seva discografia, molt aconseguit, precisament el tema que ve a donar títol a aquest tercer llarga durada de la banda britànica. Canta per a l'absolució. Sing for Absolution. Un disc a aquestes alçades, 20 anys després, ja és un clàssic. Absolution amb Muse. Thank you.
els números 1 del rock de tots els temps. Rock and Classics. Un disc excel·lent que va tenir molt bona acollida, molt bones vendes. Es deia Absolution. Aquest és l'últim tema que hem volgut destacar avui d'aquest llarga durada. Es deia Falling Away With You. Avui revisem alguns dels millors discos de Muse, la banda britànica que ja des de l'any 99 ens captiva amb la seva música, amb els seus discos. Ara farem un petit salt. Deixem el treball Black Holes and Revelations, que va sortir l'any 2006, el deixarem per un altre dia, i saltem directament a l'any 2009, quan va sortir el seu següent llarga durada, que es va anomenar The Resistance.
Rock and Clàssics. Escolta els Grans Reserva del Rock amb Esteve Llop. Un disc que, des del meu punt de vista, és força més obscur que no pas el que havíem escoltat fins aquells moments. També hi apareix molta orquestració clàssica. I és un disc que va girar arreu del món, sobretot a Europa, on van començar una gira molt exitosa que en pocs minuts va vendre ni més ni menys que 95.000 entrades. Així doncs, déu-n'hi-do, quina bona sortida per Muse. Aquest és el tema que donava títol a aquest treball. Resistance, amb Muse, protagonistes avui del Rock and Classics. Rock and Classics, amb Esteve Llop. Treball interessant i, com podeu veure si el descobriu tall a tall, doncs que té, com us deia al principi, sonoritats clàssiques, i és que apareix instrumentació clàssica al llarg de molts dels seus temes, com de fet podrem veure també en l'últim tall que volem destacar d'aquest llarga durada
que us punxarem tot seguit. Aquest era Resistance i ara anirem amb Undisclosed Desires per acomiadar-nos ja d'aquest programa d'avui, d'aquest Rock and Classics que hem dedicat a Muse. Esperem que hagueu disfrutat tant com nosaltres. Com us dèiem, marxem amb aquest Undisclosed Desires, amb aquesta orquestració clàssica mesclada amb música electrònica, fins i tot. Gràcies per escoltar-nos aquí al Rock and Classics. Recordeu que estem disponibles, seguim en marxa a través del nostre podcast a les principals plataformes de podcast. Gràcies per escoltar-nos. Adéu-siau.